Hola, cuinateques! Avui us hem preparat una recepta de pescador, la nostra versió del suquet de rap. Fot-li López! Comencem fregint unes llesques de pa, unes ametlles i uns grans d'all per fer una picada. Seguim marcant les gambes durant 1 minut per cada costat. Aromatitzem la cassola amb all picat i una mica de julivert juntament amb una nyora. A continuació, aboquem el tomàquet ratllat, esperem a que evapori l'aigua i li afegim les patates escapçades. Donem unes voltetes i li posem una mica de pebre vermell fumat i una mica de sal. Hora d'afegir el vi blanc, esperar que evapori l'alcohol i abocar el fumet de peix. Quan més bo sigui el fumet, millor. Tapem i deixem coure durant 15 minuts. Passat aquest temps, traiem la nyora de la cassola i li incorporem al nostre rap, que prèviament l'haurem salat una mica. Tapem la cassola i deixem fent xup-xup durant 5 minuts. Mentrestant, farem la picada juntament amb la carn de la nyora i els ingredients que teníem reservats. Afegim una mica de la salsa del xup-xup i cap a la cassola. Passats els 5 minuts de cocció, donem la volta als trossos de rap i li incorporem la picada. Ho integrem bé i li afegim les gambes que teníem reservades. Tapem i deixem fent xup-xup 5 minuts més. I a gaudir d'aquest suquet de rap! Salut i bon menjar!